Representants de diverses empreses d'arreu del territori s'han trobat al Centre de Promoció Econòmica a propòsit de debatre sobre com les noves tecnologies estan transformant els processos industrials. Ha estat a través de les jornades Indústria 4.0, camí cap a l'excel·lència, on s'han donat a conèixer les eines que les empreses tenen al seu abast. Les fàbriques, què vol dir? Que s'han de posar a treballar d'una forma que la tendència és a treballar a petició del client. El client pot demanar una peça determinada i dins del seu procés de fabricació la pot fer en qualsevol moment dintre d'aquest procés, encara que estigui fent una sèrie diferent. Tot això és aquesta, entre cometes, l'expressió aquesta de fàbrica intel·ligent. El que es tracta és d'alguna forma posar en comú i intercanviar experiències al voltant del que significa la indústria 4.0, la indústria innovadora tecnològicament i de com això permet evolucionar dintre del que és l'àmbit empresarial i l'àmbit industrial. Unes jornades on també s'ha reivindicat que les noves tecnologies han de suposar una millora en la qualitat de vida de la població. L'enginyeria ha d'estar també al servei de tot això, que tots puguem conciliar. I no és així. Si mireu Xina, si mireu el Japó, com més tecnologia, més hores de feina i una vida que no ens la mereixem. Per tant, hem de tenir present això a les nostres indústries. Aquestes millores, guardar una parcel·la per a aquesta millora de la qualitat de vida. No tindria cap sentit, per mi no té cap sentit almenys, parlar de ciutats smart si no és amb una anàlisi que et permeti incorporar també o situar els indicadors de benestar i de qualitat de vida en relació al model de ciutat que defenses. Perquè la tecnologia no té límits. En aquest sentit, la trobada ha servit per conèixer algunes experiències relacionades amb les anomenades Smart Cities per part dels serveis municipals, com el Departament de Manteniment de l'Ajuntament i l'empresa municipal d'Aigües del Prat. Una vegada fet tot aquest inventari, doncs ara només nos queda posar-nos en marxa. Disposem d'un programa d'inspecció municipal. Aquest programa té tres vessants. Una vessant que és la que fan servir els inspectors, que van per unes tables i recorrint el territori. Una altra és la que fan servir, el que li diem el PIN-DES, que es fa servir directament des dels gestors dels edificis municipals, i una tercera que està vinculada a una app de manteniment que està a disposició de qualsevol ciutadà. Hem de bombar l'aigua per fer el tractament i hem de bombar l'aigua per enviar-la a la xarxa. Això representa un cost energètic important. Per altra banda, tenim poca capacitat d'emmagatzematge. No en tenim molts dipòsits amb molta capacitat. Això vol dir que qualsevol actuació, ja sigui de manteniment o sigui algun tipus d'averia, l'hem de definir molt bé i resoldre molt ràpidament per tenir aquesta garantia. En definitiva, del que es tracta és de com les noves tecnologies poden ajudar amb l'optimització dels recursos de les empreses i alhora augmentar la seva competitivitat. En dos sectors, una de cara als clients, amb EPPs, per resposta molt més ràpida, per saber la seva opinió, per saber totes aquelles accions que fem de cara al mercat, quina és la resposta i com es belluga, i una altra directament enfocada a tot el que és l'àmbit industrial. I en l'àmbit industrial ens basem primer en el Big Data, és a dir, adquisició del màximes dates possibles i a partir per poder-les analitzar i poder treure conclusions i estratègies molt més ràpides de cara al futur. El nostre Mid-Term Plan, que és el pla de mig llarg termini, ja està considerant com serà la transformació digital, com aplicar tecnologies de Big Data, de manejament d'informació, tot el relacionat amb la indústria del futur dins de les fàbriques d'automoció per poder satisfer els clients i a més que les fàbriques estiguin preparades. O sigui, portem anys mirant l'estratègia i ara comença a posar-se a treballar. Tot plegat tanmateix comporta també, alerten, dos problemes als quals cal fer front des de l'inici del disseny d'aquestes indústries intel·ligents, els atacs informàtics i la reconversió dels llocs de feina. Però bé, no vol dir que aquests llocs de treball s'eliminin físicament el d'aquell lloc, d'aquella funció, però aquests llocs de treball s'han de recuperar en altres llocs, perquè els robots algú els ha de mantenir, algú els ha de cuidar, algú els ha de fer una cosa o altra. Això què vol dir? Que hi haurà un canvi de criteri en el que és la professió. I això és el que és important, que tinguin molt present les escoles de formació professional i les universitats per anar fent aquest camí amb aquesta tendència per ajudar tot això. Les jornades Indústria 4.0 han estat organitzades per l'Ajuntament del Prat i Enginyers de Barcelona amb la col·laboració del Prat Empresarial i l'Agència Comarcal d'Innovaix.